que rebajarle la condena. Es que no tienen por qué, porque ellos cuando matan, matan con toda la consecuencia, no lo piensan, porque hay que bajarles la condena. Ha sido como una patada, de verdad, en lo más profundo del estómago de todas las víctimas del terrorismo. La ley no es dolorosa aplicarla para las víctimas. Las más que las víctimas son, a aquest aspecte, son irreparables. L'Esquerra Berchale té una molt bona oportunitat per demostrar que la seva aposta continua en ferm. Hem guanyat 7 anys, però hem perdut el més important. Sabeu que és la seguretat ciutadana. Bona nit. El Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg ha tombat la doctrina Parot i ha obert la porta de la presó a etarres i a presos violents que, en virtut de l'antic Codi Penal, ja no haurien d'estar tancats. Víctimes i botxins, cara a cara, al carrer. Avui escoltaran alguns testimonis per entendre l'alarma social que ha despertat una resolució judicial que, tot i esperada, políticament i legalment Espanya no ha volgut abordar. Ara en parlem a l'equip de reporters. La doctrina Parot ha quedat enterrada. La resolució del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg no ha estat una sorpresa per a gairebé ningú, però les seves conseqüències immediates remouen consciències i obren molts interrogants. Les víctimes del terrorisme rebien amb llàgrimes als ulls la notícia que temien des de feia molt de temps. El dictamen de la justícia europea obre les portes de la presó a una 60ena de terroristes d'ETA condemnats per crims sanguinaris. Encara amb records de l'atemptat d'Hipercor, alguns dels qui en van patir els estralls assistien amb impotència a les novetats. Incombe à l'État défendeur d'assurer la remise en liberté de la requérante dans les plus brefs délais. Es que no hay palabras, porque nadie ha pasado lo que estamos pasando, nadie. Es muy fácil decirlo de la ventana para afuera, pero el que estamos dentro es que es mucha rabia. Esta mañana estaba con varias víctimas aquí precisamente en este monumento, algunas de ellas incluso con el llanto y con las lágrimas en los ojos, y las he tenido que calmar, algunas de ellas, e incluso he tenido que llamar a la psicóloga para que también les llamaran y les pudiera calmar un poco, porque estaban muy mal. Esta noticia de hoy ha sido como una patada, de verdad, en lo más profundo del estómago de todas las víctimas del terrorismo. Però d'on neix tot plegat? La doctrina Parot és el mecanisme legal que va buscar el 2006 la justícia espanyola per allargar la pena a Henri Parot, terrorista que havia estat condemnat a 4.800 anys de presó per 26 assassinats. Segons els beneficis penitenciaris que contemplava el Codi Penal anterior al 1995, havia de quedar lliure 26 anys després. Però el Suprem va fixar un precedent restant els anys d'exempció de pena del total de la condemna i no pas de la pena màxima efectiva, que era de 30 anys. El mecanisme legal per allargar la presó a reclusos especialment perillosos s'ha aplicat durant anys a desenes de presos etarres, però també a violadors i assassins que acabaven condemna, però l'alliberament dels quals generava alarma. Pels seus impulsors, un mecanisme just. Pels especialistes, una pràctica clarament contrària a la llei. Yo digo claramente que para mí la doctrina Parot, y hay aquí grandes detractores de la doctrina Parot y grandes amigos, es tremendamente justa. Discrepo d'aquesta sentència, i de fet no només jo, o sigui, el Tribunal Constitucional Espanyol i el Tribunal Suprem la van considerar plenament vàlida. El Tribunal d'Estrasburg dona un doble clatellot a la justícia espanyola. S'ha inventat una pena que no existeix, o abans que legalment existís, i això té conseqüències a la llibertat de les persones. La doctrina Parot és una invenció, ho hem de dir així, del Tribunal Suprem de l'any 2006, quan es troba amb la situació de que una persona condemnada a 3.000 anys ha de sortir als 30 anys, que era el tope legal que marcava el Codi Penal anterior. Però és que no sortia als 30, sortia als 18 o als 19, perquè li aplicaven les redencions de les penes pel treball. La Tarra Inés del Río, condemnada a més de 3.000 anys de presó per 23 assassinats, va recórrer al Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. El dictamen ha accelerat els fets. Lamentablemente, la sentencia ha sido desfavorable y no ha estimado el recurso que interpuso la abogacía del Estado.
porque cada minuto que continúan en prisión es un minuto no solo ya de vulneración, sino también de absoluto desprecio de los derechos fundamentales. Un disparate político, un disparate jurídico, un disparate ético y, por supuesto, un disparate moral. Se ha quebrado el Estado de Derecho. Creemos que la democracia ha sido derrotada. Tenemos que decir que es el momento de dar una oportunidad a la paz. Presidente, conocida la sentencia de Estrasburgo... Está lloviendo, lloviendo mucho, gracias. Ni 24 hores després de la resolució d'Estrasburg, Inés del Río quedava en llibertat 26 anys més tard. El segon a abandonar la presó ha estat Juan Manuel Píriz, condemnat per atemptat i assassinat a 61 anys de presó. Un mínim de 56 presos d'ETA han vist allargada la seva condemna amb l'aplicació de la doctrina Parot. També 14 reclusos amb delictes de violacions i assassinats múltiples. Sense anar més lluny, els responsables de l'atemptat d'Hipercor de Barcelona podrien quedar en llibertat els pròxims dies. Per exemple, Antonio Troitiño, condemnat a 1.118 anys de presó i autor material dels fets. Santi Potros, inductor de l'atemptat, i Josefa Ofcudun també poden trepitjar el carrer amb certa rapidesa. Me parece una sentencia injusta y equivocada. Por parte de la Fiscalía se van a examinar individualizadamente cada caso y extrayendo las consecuencias legales y constitucionales que se deriven. Quan es tracta sempre d'avantir la llibertat, té absoluta preferència sobretot. Avui ni 48 ni 24 hores. Vull dir que quan presenti això, jo crec que això pot estar enllestit abans de 10 dies. Home, es podia haver trigat uns dies, sí, però es tenia que executar aquesta sentència. Aquesta evidentment es tenia que executar i es tenia que executar doncs, amb una... tal i com s'ha fet. A mi el que em preocupa en si mateix és el contingut de la sentència. Les conseqüències negatives doncs, ja s'han començat a produir i es produiran, evidentment. El sentiment de la víctima, ho sento, però ha de quedar a la porta de la presó, no pot entrar dintre. La venjança s'ha de quedar de portes en fora, això és dret penal. La justícia divina ja jutjarà aquestes persones, la justícia moral o la societat. Tu em dius, home, és just que una persona que mati 23 persones només estigui tan poc temps, però és que 26 anys són molts, Rosa Maria Peláez és una de les poques víctimes d'ETA que ha pogut trobar-se cara a cara amb el culpable de l'atemptat que li ha marcat la vida. Van ser 3 hores en una habitació amb Rafael Carí de Simón, un dels terroristes que va col·locar el cotxe al pàrquing del centre comercial Hipercor. La trobada no li ha canviat la visió de les coses davant notícies com la d'aquesta setmana. ¿Por qué rebajarles la condena? Es que no tienen por qué. Porque ellos cuando matan, matan con toda la consecuencia. No lo piensan. Porque hay que bajarles la condena. Que se arrepienten, me parece muy bien, pero no por eso van a dejar de cumplir la condena. Les trobades a les presons entre terroristes i víctimes és una de les iniciatives del govern basc per avançar en la reconciliació dins d'un procés de pau que sembla aturat des de fa un any. Un procés que ara probablement haurà d'encaixar amb un escenari nou. El de desenes d'etarres amb crims sanguinaris abandonant la presó en poques setmanes. Pot ser un fre o un catalitzador al procés. Es que yo no creo en el proceso de paz porque aquí no hay ningún proceso de paz. Aquí no ha habido una guerra para que haya un proceso de paz. Sota el meu punt de vista, que existeix un procés és innegable. L'Esquerra Abertzale té una oportunitat no històrica, però sinó una molt bona oportunitat per demostrar que la seva aposta continua en ferm i continua sent una aposta de veritat, no és una estratègia com se'ls ha pogut atribuir des d'altres sectors de la política estatal. Un dels temes que volen, diguem-ne, la gent de l'esfera ETA, per dir d'una forma, que és l'alliberament dels presos, amb ells és igual que sigui Estrasburg o l'Audiència Nacional o el Suprem o l'Esperit Sant, ens és exactament igual. Allò que posarà a prova el procés de pau és la benvinguda que tindran els etarres alliberats. A mí no me gustan las imágenes de triunfo como si fuera esto un logro
para alardear ni con icurriñas ni con no icurriñas. Creo que detrás de todo esto hay un atentado que se ha cometido, un delito que se ha cometido y que hay, por lo tanto, una memoria de víctimas que hay que tener presente. A partir de ahora vamos a presenciar algarada, vamos a presenciar manifestaciones y situaciones de alegría por parte de esta gente. Como a mínimo, ja que han tingut la sort de tindre aquesta sentència tan discutible, el mínim que podem esperar és que es quedin callats, que en baixin a casa i que no facin més mal i que no humilin a les víctimes. De fet, la rebuda a Inés del Río a Pamplona ha estat discreta, sense grans manifestacions públiques, sinó en un local, tancat i lluny dels focus de càmeres i de mirades sensibles. De moment, l'Esquerra Berçales s'ha compromès a no oferir a les víctimes amb la benvinguda als presos. Sí que hi ha un cert interès perquè aquests actes siguin molt més austers, molt més respectuosos respecte a les víctimes. Aleshores, si comences a fer a Oiarzun, als diferents pobles de Guipúzcoa, a Hernani, a Estigarraga, a Lekeitio, comences a fer petites festes majors a Nadal perquè arriba el pres o presa de turno, això se'n va, no, Ris? Dels dirigents històrics d'ETA que seran al carrer ben aviat, només un s'ha arrepentit i ha demanat perdó a les víctimes. La possibilitat d'un rebrot de la banda preocupa a alguns. Tot és possible, però la situació ara no és dels anys 90 ni tan sols la de l'any 2000. ETA està desactivada perquè ETA ha estat derrotada policial i judicialment. Jo crec que una sortida massiva seria absolutament perjudicial, no? Jo crec que es farà una sortida escalonada mirant cas per cas, que és el que s'ha de fer, no? I després el que sí esperem és que els cossos i forces de seguretat i els serveis d'informació tinguin controlada tota aquesta gent. En Lleida, hace poco ha habido una facción que ha cometido un atentado y se dice que ETA había desaparecido. Entonces, eso es muy difícil de contemplarlo a estas alturas, esperemos que no. Que del que té ganes, anem a posar pel cas Inés del Río, és d'arribar a casa seva, d'estar tranquil·la. S'ha passat 50 llargs, s'ha passat 26-27 anys a la presó. No la veig jo, no la veia els meus interlocutors del País Basc, no ho veuen molt amb moltes ganes de començar un altre cop amb l'activisme i amb tot el que suposa, no? Però l'alarma social és encara més gran en el més que probable alliberament d'un dia per l'altre d'una quinzena de criminals amb un brutal currículum delictiu, la meitat catalans. Un d'ells ja és al carrer. Antonio García Carbonell, autor de robatoris i 12 agressions sexuals, ja és un ciutadà lliure als seus 78 anys. Els Mossos d'Esquadra li han posat vigilància i han donat protecció a les seves víctimes. Altres poden seguir el seu camí i abandonar les presons d'un dia per l'altre, com el violador de l'ascensor, Pedro Luis Gallego, condemnat per 10 violacions i 2 assassinats. O Miguel Ricard, condemnat a 186 anys de presó per la violació i assassinat de les nenes d'Alcàsser. Me he quedado muy, muy desilusionada porque aún tenía un poquitín de esperanza de que los derechos humanos, que creo yo y a mi entender siempre han sido para las víctimas, pues tenía esperanza de que fuera al contrario, pero no. Y este que le hizo esto a mi hija y a sus amigas, que no tiene derecho a salir, que tenía que estar toda la vida. Yo, si pudiera, no el cuello, pero porque no soy capaz de cortar el cuello a nadie, pero pegarle dos tiros sí que se los pegaría. Hem guanyat 7 anys, però hem perdut el més important. Sabeu què és? La seguretat ciutadana. Per què? Perquè els senyors, a mi els terroristes, a mi no em fan por. Tenim un altre col·lectiu delictiu, que aquest sí que és perillós i que sí que crea una inseguretat ciutadana important i motivada, que posarem al carrer a 15 persones que porten una mitja de 26 anys sense trepitjar el carrer. El sistema progressiu amb ells no s'ha dut a terme. La presó no reinserta, això no ens podem enganyar. O sigui, la presó el que fa és, per un costat, aïlla a uns subjectes determinats del perill social que comporten i per altre costat el que passa per la presó se li diu compte, vés en compte que com ho tornis a fer et tiraràs aquí més temps. El govern veu ara com la seva intenció d'endurir el codi penal i instaurar la presó permanent revisable, una cadena perpètua encoberta, torna a estar sobre la taula. Està la reforma del codi penal i és una cosa que el govern del PP
tenia en cartera i ho ha plasmat al projecte de codi penal. D'això que sortirà al final el BOE no ho sé. Té majoria absoluta, poden trobar el que vulguin. Yo me conformo con que si dicen 30, 100, 200, que la cumplan y entregan. Es lo que más deseo. La ley no es dolorosa aplicarla para las víctimas. El que pasa es que las víctimas son, en aquest aspecte, son irreparables. Ells demanen que cumpleixin les penes, l'estan complint, les penes estaven en vigor. Yo no estoy mucho por lo de la cadena perpetua revisable. Yo con que se cumpla con lo que tenemos actualmente, que es de que cumplan como mínimo 40 años de cárcel o 30 años de cárcel, yo con eso ya me doy por satisfecho. Diuen que els estudis que a partir de 7 anys i mig l'efecte de la condemna ja no té quasi eficàcia. Per aquesta gent que està disposada a continuar delinquint. Per aquesta gent en concret, jo sí que crec que és procedent la cadena perpetua revisable i és constitucional, perquè si no es rehabilita la persona que era finalitat de la pena i no s'ha complert. La justícia ha dictat que els empresonats sota la doctrina Parot no haurien de passar ni un minut més a la presó. El cost social d'aplicar-la i esborrar-la de cop i volta és, de moment, una incògnita.